minuts així de rigor per acabar de situar-nos. Soc en Sergi Paradès, és l'Adrià Pinyol, de l'Associació ARCA, de l'Associació Catalana de Municipis. Som els organitzadors d'aquestes jornades, sobretot també amb la feinada de la Marta Marçó, que la tenim aquí. Així ens poseu cara els tres, ens poseu cara els tres, i al llarg d'avui, matí, tarda, dissabte al matí, tindrem ocasió de manera més planera o informal poder parlar de qualsevol tema o qualsevol qüestió que us suggereixin les jornades. Són unes jornades una mica atapeïdes, però volem que tots plegats ens inspirin i en puguem treure profit. Seré breu i cedirem la paraula a l'alcaldessa, que ens donava benvinguda. Senzillament que tant ARCA com l'ACM, un dels temes que ens ocupen actualment, entre d'altres, és mirar d'ajudar a la transició energètica. L'ACM, òbviament, ens centrem totalment en l'administració local, ajuntaments, i que són la majoria dels que som aquí, i consells comarcals, però també aquelles iniciatives on l'Ajuntament és darrere i col·labora amb entitats, empreses, ciutadania, etc. En canvi, ARCA, també ajuntaments, però està molt més focalitzada en entitats, cooperatives agrícoles, etc. Junts, en aquest programa, doncs hem mirat de tocar els diferents temes i que estigueu representats aquí, veiem experiències i tal, i entre tots nosaltres ens dediquem a ajudar, a assessorar-vos, vull dir que tindreu els nostres contactes i esperem que a partir d'aquí ens utilitzeu encara més. D'acord? No sé, Adrià, si vols afegir alguna cosa, donem la paraula a l'alcaldessa i a Riquet. Bé, bàsicament, més enllà del que ha dit el Sergi, nosaltres estem aquí per fer xarxes, és a dir, per retrobar-nos entre els actors que estem treballant, que estem impulsant comunitats energètiques en el marc de la transició energètica, i res més que agrair la vostra assistència i donem pas a l'alcaldessa. Bon dia, benvinguts a Benissanet. Gràcies Adrià, gràcies Sergi per la vostra presentació i per haver escollit el nostre municipi per ser avui seu d'aquestes jornades. Disculpeu. Per part meva, congratular-me de l'èxit d'assistència, perquè quan s'organitzen coses així no sabem mai. A més, va ser també l'organització una mica... va ser com ha sobrevingut també l'organització, vam tingut per poc temps d'organitzar-ho i de fer difusió, però bé que ha sigut un èxit de convocatòria, llavors pues, congratular-nos tots també. I res, no em vull estendre. Volia, per part meva, gràcies una altra vegada per assistir i ficar tots el nostre granet d'arena per aquesta transició energètica que cada vegada és unes paraules que cada vegada estan arrelant més socialment, i encoratjar sobretot els privats, els ajuntaments i a totes les comunitats que es puguin formar per a tirar endavant el tema de la transició energètica. I esperem que avui les jornades siguin molt profitoses i tots aquells que tinguin projectes incipients puguin trobar la informació desitjada per tirar endavant els seus projectes. Moltes gràcies. Dono pas al senyor Francesc Barbero, president del Consell Comarcal. Bé, gràcies, alcaldessa. Bon dia i benvinguts a tots i totes. Si ara que l'alcaldessa ha remarcat que hi ha una bona assistència, un èxit de convocatòria, no és casual, és a dir, la transició energètica ens interpel·la profundament a tots des de molts àmbits, i crec que agrair a ARCA i a l'Associació Catalana de Municipis la iniciativa, perquè ens interpel·la també des de l'àmbit privat, des de l'econòmic, des de l'àmbit ciutadà. Les administracions ens sentim ara mateix doncs, pressionades des de molts sectors, des dels promotors fins a la ciutadania, per atendre qüestions relacionades amb la transició energètica. I no és un tema menor. Jo diria que s'emmarca dins d'un dels reptes capdals, sinó el més important, que tenim com a societat global ara i aquí, que és la lluita contra el canvi climàtic, la lluita contra l'emergència climàtica i la descarbonització de l'economia. Tot això se pot fer de moltes maneres i està molt bé que hi reflexionem conjuntament, perquè al final només reflexionant hi podem arribar a consensos, podem arribar a fórmules on tothom hi tingui alguna cosa a aportar i on tinguem l'èxit més garantit que fent-ho
cadascú el seu aire. I ho diem això des d'una comarca, ja ho sabeu, els que sou d'aquí no cal ni dir-ho, els que ens visiteu de més lluny, des de la Ribera d'Ebre, doncs la principal comarca productora d'energia del país, principalment per la presència dels dos reactors nuclears d'Ascó, però també com el conjunt de les Terres de l'Ebre som una comarca on acumulem bona part de la potència renovable actual i bona part també dels projectes que hi ha damunt la taula. Per tant, penso que és un lloc incomparable on els sectors econòmics ne són, i veig aquí comunitats de regants, per exemple, actors també importants, i durant el matí segur que tindrem temps de desenvolupar totes aquestes reflexions i trobar idees que ens facin més senzill aquest repte que existeix. Això és segur el repte principal que tenim com a societat els propers anys. Moltes gràcies, que tingueu unes bones jornades, que siguin profitoses, i agrair una vegada més a l'Associació Catalana de Municipis i Arca perquè hagueu pensat en la Ribera, perquè hagueu pensat en Benissanet per a tirar endavant aquestes jornades. Gràcies i bon dia. Els primers que intervenim a la taula ja podeu pujar i comencem. M'he descuidat d'agrair a totes les entitats que hi col·laboren, que són moltes, que surten del programa de les jornades. No les citaré totes, però al llarg de les jornades aniran intervenint. El format mirarem que sigui sempre el mateix, perdoneu que m'estan fent senyals que no m'acosto el micro, que el format que mirarem de fer sempre serà que hi hauran dues o tres intervencions a la taula, diguéssim, i després obrirem torn de paraules per si teniu cap pregunta o cap qüestió a comentar. D'acord? Mirarem que sigui amb. Donem inici a aquesta primera ponència a la sessió La transició energètica a les Terres de l'Ebre. M'acompanyen Josep Maria Prunera en substitució de la diputada Carme Ferrer. Josep Maria Prunera, al món de l'energia a les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona, una persona de referència, ha sigut tècnic durant molts anys a l'àrea medi ambient de la Diputació i el món local especialment, doncs en tenim bona coneixença. La primera, doncs no l'acabem de sortir, del tema projecció, perquè hi ha com un mal contacte. La projecció, que quan estigui arreglat tirarem endavant, anirà a càrrec de la Marga Estorac. La Marga Estorac és la directora de l'Agència d'Energia de les Terres de l'Ebre a través del COPATE. Per qui no sou del territori, ara s'incorpora el Ferran, per qui no sou del territori, el COPATE és el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, és un ens format pels quatre consells comarcals de les Terres de l'Ebre, Baix Ebre, Montsià, Terra Alta i Ribera, i que té en comandes diverses, des de la gestió de residus fins a la gestió de la marca de la reserva de biosfera, i també va ser un dels primers ens que va impulsar una agència de l'energia que fa, doncs, que presta servei especialment al sector públic, als ajuntaments i consells, però que té també, doncs, impacte i accions que van dirigits a la ciutadania o a les empreses del territori. La Marga, doncs, fa força anys que està al capdavant d'aquesta agència i, doncs, ha sigut el bagatge que ara us explicarà, i aquesta visió de conjunt, doncs, el COPA té un àmbit territorial de Terres de l'Ebre del que volem reflexionar aquí, que és la transició energètica a les Terres de l'Ebre. Si ja ho tenim tot resolt, Marga, endavant. Acompanyen Ferran Civit, el presentarem quan toqui parlar. Bueno, hola, bon dia, gràcies Francesc per la presentació. Bueno, com ja us he dit, jo vinc del COPATE. Estem als quatre consells comarcals i, bueno, també primer que res agrair als companys Adrià i la Marta, sobretot, bueno, Arca i ACM, el FEMIT, per l'organització d'aquestes jornades, no? I per haver tingut en compte el COPATE per fer aquesta primera intervenció. No? Crec que són unes jornades superinteressants, entenc que se'n faran altres, faran una continuïtat, i és molt necessari tindre aquestes jornades de formació perquè realment la transició energètica és un tema, com ja s'ha dit, molt important i cabdal, i s'ha d'anar insistint molt, perquè anem una mica... necessitem molta feina encara per a fer, tenim molta feina, molts de deures per a tirar avant. Bueno, com comentava, l'Ocopat són les quatre comarques. També aquí surt el meu nom i també el nom de dos companys, que estan la Gemma Tolosa al Baix Ebre i l'Oriol a la Ribera.
A part també coordinem les oficines de transició energètica de les quatre comarques. Surten el nom d'aquests dos companys perquè moltes de les dades han estat també gràcies a ells, que m'han ajudat a tractar-les. I també després al final hi posaré el contacte de tots els tècnics de transició energètica d'aquí de Terres de l'Ebre, que també està el Marc i l'Òscar. Bueno, només per fer una petita introducció abans d'entrar ja en dades, bueno, ja tots els que estem aquí, si també si estem aquí, hauria d'haver encara més gent, però entenc que tots som sabedors que el sistema energètic actual basat en aquests combustibles fòssils té data de caducitat i el nou sistema ha d'anar cap a energies 100% renovables, distribuïdes i on s'empoderi la ciutadania. No? Aquí l'element clau, sí que tenim els sostres per a aquestes energies renovables, però un element clau i una de les barreres és el tema de la necessitat de territori per posar aquestes energies renovables. Necessitem territori. Necessitem de l'ordre de 80 vegades més, estic donant unes dades així, després ja anirem a aprofundir, 80 vegades més d'ocupació de territori que en l'actual sistema fòssil i nuclear. Entonces, per una altra banda, Catalunya és un país que tenim una densitat de població bastant elevada i aquesta densitat de població està desigual repartida en tot el territori. No? És a dir, tenim molta població i tenim comarques que tenen molt poca població i comarques que en tenen molta. I a part, l'orografia és molt complexa i tot això dificulta no solament implantar renovables, sinó assentaments urbans, activitats econòmiques, transport, és a dir, tenim totalment una sèrie de barreres. Però bueno, a part també tenim aquestes oportunitats que és el fet que poguéssim empoderar a la gent, a la societat i que els territoris també puguin treure un benefici d'aquest canvi. El propòsit, entenc, d'aquestes jornades i en concret de la meva presentació és posar en coneixement la problemàtica que tenim al territori, aquesta problemàtica com a país i com a Terres de l'Ebre, i també un dels objectius és fer la reflexió, no solament jo, sinó espero que sigui de manera compartida, entre els que som aquí, que hi ha moltes accions a emprendre i que els territoris són molt diversos i per tant facilitar aquesta transició cap a fonts d'energia renovable no té una única solució, sinó que en funció de les diverses, els diversos territoris tenim moltes solucions, no? Moltes solucions diverses. Jo estic al Copate, com m'ha presentat el Francesc, porto molt de temps, us puc assegurar que les característiques tant geogràfiques com de població, com de consum d'energia, com de generació d'energia, són molt diferents a cada comarca, per tant, s'entén que no hi ha una única solució, que hem de treballar per a buscar nostres solucions tan diverses. Abans d'aprofundir en les comarques ebrenques, donaré quatre dades globals també per contextualitzar, no, aquest sistema energètic que hem vingut tenint fins ara. Este gràfic està elaborat pel Carles Riba, potser no el veureu molt bé perquè hi ha molta llum aquí davant, però bueno, ho explico. El Carles Riba és el president del CEMES, que és un col·lectiu que treballa pels temes d'energia i sostenibilitat en els temes de transició energètica. Les dades són de l'Agència Internacional de l'Energia, són dades del 2019, però bueno, que és del 2019 al 24 tampoc no varia molt. Aquí este gràfic és molt dens, hi ha moltíssima informació. La primera és, com podeu veure, hi ha un creixement exponencial, no, del consum d'energia fòssil, que també se correspon, a veure si es veu. Sí. No me'l veu, no. Bueno, tampoc no tenim. Bueno, s'enviarà, sí. Però... Bueno, hi ha un creixement exponencial dels consums, sobretot d'energia fòssil, quan parlem d'energia fòssil és carbó, petroli i gas, un creixement molt gran que també va bastant relacionat amb el creixement de la població. Este creixement
no es correlaciona en el creixement d'energies renovables, que no comença, és la línia verda, el creixement d'energies renovables, que va per baix, que comença a créixer un poc a partir dels anys 90, però ni molt menys exponencialment com ha crescut el consum de fòssils. En aquest gràfic també podem veure com a dades curioses que es veuen crisis, com la del 73 del petroli, en què baixa el consum dels fòssils, i també la del 2008, que ja la vam viure tots els que estem aquí, que també va haver una baixadeta dels consums, però bueno, que després ha continuat pujant, no? És com una pujada i tot això, bueno, té les conseqüències. En el desenvolupament també s'observa el desenvolupament de la Xina en el que és el consum de carbó. Si veu la ratlla negra, el carbó a principis del 2000 també augmenta molt el consum pel desenvolupament de la Xina. I bé, és com un... Tot això té les conseqüències que des de la revolució industrial, sobretot des del final de la Segona Guerra Civil, pues han augmentat moltíssim. Són uns anys irrepetibles. Tot s'ha de dir que aquests anys de tant de consum són irrepetibles per dos fets. Un, que els combustibles fòssils són no són il·limitats, és a dir, tenen un límit, i l'altre, pues, canvi climàtic. És a dir, estem patint unes conseqüències molt greus d'aquests consums tan elevats de combustibles fòssils en relació a emissions de CO2. Per tant, aquests creixements no s'han d'aturar, no podem continuar en aquests augments continus i exponencials. De la mateixa manera que estem augmentant, arribarà un punt que potser també caurem en picat, però en això que hem d'estar preparats, no? Ens hem de preparar per a fer aquesta transició, que no solament és transició energètica, avui aquí estem parlant de transició ecològica, una transició social, cultural, transició de comportaments i hàbits. No podrem tindre cadascú un cotxe, vull dir que ens hem d'anar preparant de que això no pot continuar així. En relació a les superfícies, per obtenir la mateixa energia, abans de l'economia prefòssil se necessitava molta superfície perquè tot se basava en biomassa. Quan van vindre els combustibles fòssils van passar a necessitar molt poca ocupació de superfície perquè els combustibles fòssils bàsicament estan al subsol. Ara, en l'economia que ens ve postfòssil, necessitarem ocupació de superfície. Clar, bueno, al segle XXI doncs ens hem de preparar d'això, que la superfície... Sí que tenim els sostres, però tal com estem consumint, tot i disminuir consums, necessitarem ocupació de superfície, que alguna ja està ocupada, però necessitarem bastanta més. L'energia renovable a Catalunya s'entén, segons els programes que tenim per al 2050, ha d'haver una ocupació aproximada d'unes 64.000 hectàrees, que són uns 64 gigawatts de potència instal·lada, i això és un 2% del territori. La població a Catalunya ja ha arribat als 8 milions d'habitants, la superfície forestal de Catalunya supera el 50%, molta d'aquesta superfície és xarxa Natura 2000 i parcs naturals, per tant són zones que no es pot implantar renovable. Després la superfície de cultiu se'n va al 25%, per ser sobirans aquesta superfície de cultius és molt curta, hauria de ser del 50% mínim, per tant ja tampoc no tenim suficient superfície per ser sobirans. I la superfície artificialitzada se'n va al 7% i en energia hauríem d'ocupar aquest 2%. Després, el que comentàvem també com a barrera, aquest desequilibri territorial a Catalunya, no? La gran majoria de població catalana s'hi concentra en molt poques comarques i tenim comarques bastant despoblades. Això també és una barrera per fet de disponibilitat de superfície. I a part l'orografia, el territori català té unes pendents molt variables i més del 50% és una pendent superior al 20%. Això és el que dificulta també implantar territorialment, doncs ja ho hem dit, no? Assentaments, indústria i també les instal·lacions per a produir energia renovable. I per últim, i per a tindre consciència de lo grans consumidors que som com a societat, això és a nivell de Catalunya, no? Un habitant de Catalunya, en blau cel, podeu veure què és el que paga ell de factura, no? O què consumís i que ell
pot ser conscient de que consumeix allò perquè ho paga, perquè té una factura en temes d'electricitat, uns aproximadament uns 1.300 kWh any, en tema de combustible domèstic, ja sigui gas o gasoil, en tema del cotxe, de per a posar-li carburant, jo no blau cel. És a dir, la percepció ciutadana és que consumim aproximadament uns 9.000 kWh habitant i any. Però després hem de pensar que l'energia és molt més, és a dir, nosaltres necessitem molta més energia, que és la que ens ve dels sectors primaris, indústria, construcció, serveis públics, transport general, terciari, tot això fa que per habitant tinguéssim molt més consum. Després també les pèrdues d'energia primària, energia final i unes pèrdues, per tant encara consumim més. I per últim les importacions, perquè moltes vegades no... Bueno, ve de Xina, però ens pensem que mira, però tot això també s'ha de comptar com una energia que la usem nosaltres. Per tant, al final, l'impacte energètic per ciutadà del país és de 43.700 kWh habitant i any. Per tant, tenim un repte bastant important. El primer repte és disminuir aquests grans consums que tenim, no? Per tant, això tenim normativa, un programa que ens diu cap on hem d'anar i un pla que ens diu també on hem d'instal·lar aquestes energies renovables. La normativa LOQE, no? Lo que és a nivell d'Europa ja ens diu que el 2050 hem d'aconseguir la neutralitat carbònica i l'electricitat ha de ser 100% renovable. A nivell de Catalunya el Proencat ens diu com, és a dir, ara tenim 4,5 gigawatts de potència en renovables i hem de passar a 62 gigawatts. Això significa això que diem, un 2,5% d'ocupació del territori. I a nivell de on és el famós plàter que s'està redactant, que encara no tenim ni en esborrany, però bé, esperem que des de Generalitat pronte puguem tindre en paper, no? I puguem discutir cap a on s'han d'instal·lar totes aquestes energies que necessitarem d'aquí al 2050. Això és cap on anem, no? Cap on anem és, actualment tenim una electrificació de demanda energètica del 25%, la resta no és electricitat, hauríem de tindre al 2050 un 75%, i s'hauria de disminuir el consum d'energia final un 30% d'aquí al 2050. I aquí és, a nivell de consum d'energia, actualment a Catalunya l'electricitat que és de tot el consum d'energia, l'electricitat solament és el 25%, i és això, hem de passar a electrificar aquests consums fins al més del 75% al 2050. Això és cabdal per assolir la transició energètica i reduir al màxim les emissions de gasos d'efecte hivernacle. També el fet d'electrificar fa que siguéssim més eficients, no? També augmenta l'eficiència. Consum és una mica similar també als anteriors, aquests gràfics. Actualment el consum d'energia a Catalunya en terawatts hora està en més de 160. Això que diem, un 25% d'electricitat i la resta són altres combustibles, no? Ja sigui, bueno, combustibles fòssils bàsicament i urani. I al 2050 hem de passar a l'electrificació, disminuir aquest 30%, per això baixem a 120, i la resta, bueno, que no seria electricitat, doncs ja seria biomassa o hidrogen o altres combustibles que no es passin a electricitat. I pel que fa a potència en generació elèctrica, doncs també, no? Ara actualment tenim una potència petita i s'hauria de passar a uns 62 gigawatts en 100% renovables, és a dir, ja podeu veure que les tasques a fer són moltes per a poder aconseguir aquests objectius. A nivell de dades de Terres de l'Ebre, ja entrant aquí en Terres de l'Ebre, Terres de l'Ebre tenim un territori, no? El territori de Terres de l'Ebre és molt rural, és molt valuós, i el repte aquest energètic, és, com heu pogut veure en les dades, és un repte molt gran, no? Els territoris rurals normalment se caracteritzen per tindre un capital humà escàs, un capital humà envellit, són comarques econòmicament deprimides i algunes d'elles, inclús aquí a Terres de l'Ebre, reben ajudes per aquest fet, no? Com són la Terra Alta i el Montsià, dins del programa de set comarques, pel fet de ser comarques
bastant, no, com diem, bastant deprimides i on hi ha molt poca gent vivint. Realment, bueno, és bastant incomprensible, i ara faig una reflexió, no, personal, però que és així, que com comarques, no, que són tan riques en recursos naturals, on tenim aigua, vent, sol, i que també tenim molta disponibilitat de superfície, com podem estar en aquesta situació, no, de que cada cop hi ha menys gent vivint i l'economia no és que vagi massa bé. Transitar cap a en aquest model distribuït i en renovables s'ha de veure com una oportunitat, no, per poder apoderar en aquesta ciutadania i aquests territoris i potenciar les economies productives. Terres de l'Ebre, a part de ser territori rural, doncs, bueno, és reserva de la biosfera. Reserva de la biosfera va ser proclamada el maig del 2013. És un reconeixement que ens diferencia d'altres territoris pel tema de la qualitat ambiental, no? Aquí se'ns reconeix que tenim uns valors, uns actius, uns recursos, i en definitiva tot això també s'ha d'aprofitar per augmentar la competitivitat que tenim aquí a Terres de l'Ebre. Terres de l'Ebre, el 35% és xarxa Natura 2000, igual com a Catalunya més del 50% és superfície forestal, la població és de 185.000 habitants, i són 52 municipis repartits en les quatre comarques, i a nivell de, bueno, reserva de la biosfera, la part nord, el tema de la nuclear no està inclosa, s'està fent una modificació, a veure si també podem incloure altres territoris de la part nord dins la reserva, però bueno, també és pel fet este de energètic, que la reserva de la biosfera en el seu moment, doncs, la candidatura no es va acceptar com Terres de l'Ebre sencera pel fet de tindre una, bueno, les nuclears d'escó aquí dins. Com comentem, Terres de l'Ebre, històricament, des dels anys que es van començar a posar les nuclears, és un territori productor d'energia. A nivell, si comparem aquests gràfics, tot el gràfic és Catalunya, i el que està en coloret, pues, són les comarques de Terres de l'Ebre. Nosaltres aquí tenim el 2,4% de la població de tota Catalunya. Concentrem el 24% de la potència instal·lada, de la potència instal·lada per temes d'energia. La superfície d'aquí, de Terres de l'Ebre, és el 10% respecte a Catalunya, i produïm el 40% de l'energia. Tot i això, bueno, aquí no tenim en compte Vandellòs. Vandellòs està al límit, eh? Si tinguéssim en compte Vandellòs, no aniríem al 60% de la producció d'energia. Perquè fa tipus d'energia, el primer grafiquet és Catalunya, no? A nivell d'hidràulica es concentra bàsicament a la Ribera d'Ebre. Al Baix Ebre també tenim una instal·lació a Xerta, però tenim, bueno, per fet d'estar als pantans, la Ribera d'Ebre és qui té més potència hidràulica instal·lada. A nivell d'eòlica, doncs, destaca la Terra Alta, ja ho sou sabedors. També tenim Baix Ebre en parcs que es van instal·lar fa més anys. En solar no tenim gaire instal·lacions solars, nosaltres aquí baix, i destaca més potser el Baix Ebre. Nuclear, tot de la Ribera d'Ebre, el 65% està aquí a Terres de l'Ebre, perquè ja t'he dit, la resta és Vandellòs, que podríem considerar 100%. I bé, com a dada així que podríem dir que és favorable, no, per a tot això, per al tema de la transició energètica, és que és el tema de l'autoconsum. L'autoconsum, el Real Decret que es va aprovar el 2019, és el que ens permet, no, poder fer instal·lacions als nostres sostres o instal·lacions de menys de 100 kW per autoconsumir, ja sigui individualment o col·lectivament. Aquest fet va fer, fins que no es va aprovar aquest decret, va haver molts anys de sequera de renovables. Aquí no, bueno, a nivell de l'Estat no s'instal·lava res. És una llàstima pel fet de ser un país, no, i un estat on tenim molt de sol, però bueno, s'han anat posant les normatives per a que permetin això, tot i que distribuïdora també està posant molts de problemes, però bé, aquí s'observa que a nivell de Terres de l'Ebre, pues, l'autoconsum, la
gent se'n posa en plaques, i la gent i les empreses, no? I també a nivell de dependències municipals, també s'ha fet molta feina a nivell d'ajuntaments, i ha anat augmentant molt, sobretot al Baix Ebre i al Montsià. El fet que el Baix Ebre i el Montsià hi hagi més potència instal·lada també és perquè hi ha més població i per tant hi ha més sostres, però bueno, aquí veieu que és una de les coses positives, no? de tota aquesta transició que estem fent. Com a futur, aquí tenim el consum actual de les quatre comarques, Baix Ebre, Montsià, Ribera Ebre i Terra Alta, consum actual d'energia, en verd més clarés, la primera columna. Fem com una perspectiva de futur, no? De consums futurs, aplicant aquesta disminució del 30% que se'ns diu que hem d'aconseguir per al 2050, i veiem, bueno, que el Baix Ebre, que actualment està en uns 3.500 gigawatts hora de consum d'energia, aquí està el consum d'energia total, tant domèstic com industrial, com del sector, tots els sectors, disminuint aquest 30% amb la generació renovable que té actualment, que bàsicament són els molins que tenim al Coll de l'Alba i alguna solar, i no tenim ni per a cobrir els consums del futur, no tenim. El Montsià encara està pitjor, encara té menys energia renovable instal·lada. La Ribera d'Ebre sí que en l'energia que té actualment, en la potència que té actualment instal·lada en renovables, jo ja val a dir que el nuclear no la compto com a renovable. La Ribera d'Ebre sí que tindria prou en els consums futurs, per a cobrir els consums futurs, i la Terra Alta ja cobreix en els consums actuals. La Terra Alta té energia renovable ja de sobres, sempre parlant dels propis de cada comarca. Però després, bueno, han vist la reflexió que han vist, no? De que les comarques a nivell de país són molt, molt desiguals, no? La concentració de població és molt desproporcionada, i per tant els territoris rurals probablement el fet de tindre territori pues, també hauran d'absorbir més instal·lacions de les que els pertocaria pels seus propis consums, no? Si mirem la potència instal·lada per habitant, no? A nivell de Proencat, el 2050 hauríem de tindre 8 kW de potència instal·lada per habitant. Energies renovables, en la potència que hi ha instal·lada actualment, Baix Ebre i Montsià no arribem. En canvi, Ribera d'Ebre i Terra Alta, bueno, sobretot la Terra Alta, pues ja està sobrepassada, no? A nivell de potència instal·lada per habitant. Però si mirem per potència instal·lada per superfície, és a dir, megawatts per quilòmetre quadrat, que haurien d'haver instal·lats d'aquí al 2050, els coses canvien, no? Haurien d'haver instal·lats aproximadament gairebé 2 megawatts de potència instal·lada per quilòmetre quadrat, i cap de les quatre comarques arriba en aquesta potència instal·lada per superfície. Entonces, bueno, què ens ve a dir això? Pues que si volem aconseguir els objectius que se'ns marca dels 62 gigawatts d'aquí al 2050, per molt que ara nosaltres ja veiéssim que tenim instal·lacions, no? Sobretot la Terra Alta, que té molts de molins, però bé, si es vol aconseguir aquest objectiu fa falta molta, molta, molta instal·lació, molta feina. L'altra cosa és de dir, bueno, doncs ja me la portaran d'Aragó o me la portaran d'un altre lloc, però si volem seguir, no? les línies que se'ns està marcant, haurien de vindre moltes més, bueno, tindre moltes més instal·lacions. En conclusió, els territoris rurals, no, com Terres de l'Ebre, tenen molts de recursos i tenen molt de terreny per complir la perspectiva energètica catalana d'aquí al 2050. Les noves instal·lacions de renovables han de garantir que la transició energètica s'ha de dur sempre amb els mínims impactes sobre la biodiversitat de les Terres de l'Ebre, no, que per aquest fet tenim un reconeixement, que és una reserva. En aquest sentit, sempre que es pugui, s'ha de prioritzar les instal·lacions d'autoconsum en sostre i sobre altres, no? sobre terreny, tot i que és complicat, no? Poder posar tanta instal·lació i no ocupar terreny.
el desequilibri entre les zones rurals i urbanes a nivell català, com hem vist, és molt gran, i que cal una redistribució dels consums energètics de zones urbanes a rurals i un increment de la generació en les zones urbanes. No? Com s'aconseguiria això? Pues, que les empreses consumidores pues, que vinguin a les zones rurals a consumir, allí on està l'energia. La generació distribuïda d'energia que permeten aquestes centrals i instal·lacions renovables ha d'anar acompanyada d'una sèrie de compensacions que permetin integrar les empreses al teixit econòmic i social de les Terres de l'Ebre. Parlem d'aquestes compensacions que no només han de ser compensacions, sinó que s'han d'incloure mesures que faciliten el reforç del teixit productiu i industrial de la zona, i és el que comentàvem, no? La producció d'energia, al ser descentralitzada, també és necessari que hi hagi una descentralització de la producció de béns i materials, eh? No? Que sí, que féssim, com sempre, no? Que féssim aquí l'energia però que se l'emportin a altres zones, sinó que les zones que actualment tenen la concentració aquesta de producció de béns i materials pues que també se descentralitzi i que vinguin cap allà on se produeixi l'energia. I els propietaris dels nous parcs fotovoltaics i eòlics han de, per a ser ideal, no haurien de passar a ser empreses locals i ciutadania, no només grans filials, no, bueno, d'empreses ubicades sobretot a l'estranger, que s'acaben els beneficis, se n'acaben anant a, no hi ha fora de Terres de l'Ebre, sinó que a l'estranger. I a Terres de l'Ebre cal que en un futur l'exportació d'energies renovables faci minimitzant l'impacte sobre el medi natural i l'activitat agrícola, alhora que això, no, que s'implique sobretot la ciutadania i les empreses locals. Bueno, ja veieu que tenim molt per discutir, no? I gràcies per la vostra atenció, i aquí també us deixo les dades dels companys per qualsevol dubte, qualsevol cosa, doncs aquí estem. Moltes gràcies, Marga. Seguiríem amb la presentació de Josep Maria Prunera, que com us deia és el cap d'àrea de Medi Ambient de la Diputació de Tarragona i institució que fa anys que treballa especialment en el suport als municipis des de l'àrea de Medi Ambient en suport a la transició energètica. Si us sembla, faríem doncs, totes tres presentacions, acabant amb Ferran Civit, el president de l'Energètica, i acabat arribaríem una mica de temps per fer taula rodona, preguntes o reflexions conjuntes. Tens la presentació punt, diria, Joan Maria? Sí, perfecte. No és projectada encara? Aprofito per donar les gràcies a l'alcaldessa per convidar-nos a la Diputació de Tarragona, a l'ATM, a l'ARCA, al president del Consell Comarcal, per explicar el que ens han comentat que hauríem d'exposar aquí, que és el suport o bàsicament l'ajut que la Diputació de Tarragona ofereix en l'àmbit de la transició energètica. Sí, us va. Bueno, aquí hem posat la paraula acompanyant. Jo crec que la Diputació ha tingut o està tenint un paper d'acompanyament, però també un paper actiu en l'àmbit del que està sent la transició energètica a les comarques de Tarragona. Sí? Segueixo. Sí, ja. Bé, jo voldria centrar els breus comentaris que faré en l'aspecte de l'estratègia que nosaltres hem seguit per tirar endavant aquest recolzament als ajuntaments en matèria de transició energètica, el que estem fent en aquests moments fins a l'any 23 i el canvi que s'ha produït a l'any 23 respecte a aquesta modalitat d'acompanyament i que ha optat la Diputació de Tarragona amb el que s'ha anomenat la concertació, l'impuls d'IPTA. En principi, el que nosaltres vam, a partir de l'any 2012-2013, vam considerar quines línies havíem de seguir des del punt de vista que ens servissin de base estratègica per poder desenvolupar les polítiques públiques que ajudessin els ajuntaments en la transició energètica, i vam, a través de la xarxa de sostenibilitat, que és
un instrument que agrupa les quatre diputacions catalanes, vam tenir accés al que s'anomena el Pacte de les Alcaldies, que és un projecte de la Unió Europea, fonamentalment, que va tenir a la llum el 2008, i en aquest projecte es plantejava per primera vegada una col·laboració directa entre el món local i la Unió Europea per la transició energètica. I aquesta col·laboració directa, els protagonistes en aquesta cooperació directa eren els ajuntaments. El paper de les diputacions, que se'ns va encomanar a nosaltres, era el que es va venir a anomenar entitats coordinadores territorials, i era d'una mica fer canal al canal de la via per la que els ajuntaments arribessin, per dir-ho així, a l'oficina del Pacte d'Alcaldes de Brussel·les. En aquest projecte nosaltres buscàvem bàsicament el que us comentava, un canal o una regleta on poder anar posant tots els cables que anéssim nodrint totes les activitats i les línies de treball que la Diputació de Tarragona volia desenvolupar. Perdó. Per això es va entrar a partir del 2013 com a entitat coordinadora territorial del pacte. I això va suposar uns compromisos adquirits per la Diputació que passaven per impulsar uns instruments que anomenaven plans d'acció d'energia sostenible. La idea en el seu moment era l'horitzó 2020, i l'horitzó 2020, no sé si recordareu, que es parlava del 20% de reduccions d'emissions, el 20% de renovables i el 20% d'estalvi energètic. A partir d'aquí vam decidir entomar la redacció d'aquests documents, dels plans d'acció d'energia sostenible i clima, i ho vam proposar als ajuntaments a través dels consells comarcals. Els hi vam exposar als alcaldes, els hi vam explicar quines polítiques seguiríem i finalment vam començar a redactar aquests plans. Aquests plans representen... Sí, es pot... Mala sort. Bueno, poc a poc. Bé, continuo. Poc a poc vam anar incorporant ajuntaments en el programa. En aquest moment, el programa del Pacte de les Alcaldies a nivell europeu té més de 10.000 municipis incorporats, i el que representa a la nostra demarcació de Tarragona, 181 dels 184 municipis estan dins del programa. Els tres que no hi són Tarragona, Reus i Ascó, perquè van anar en la seva línia, van actuar individualment en aquest tema, i ara nosaltres segurament farem la revisió del programa. Això ens ha permès recollir quasi bé 5.000 accions que els ajuntaments volen fer o tenen planificat per la transició energètica. És a dir, el document recull els acords dels plens dels ajuntaments, en els quals hi ha 20, 30, 40, 50 accions en cada municipi per tal d'assolir aquells objectius inicials que es van proposar amb l'horitzó 2020. Vaig parlar, no patiu. No patiu. Val? I al final cap després ja parlarem una mica i farem... Aleshores, això el que si hi ha alcaldes aquí saben perfectament és el que diem PAES o PAESC. Aquests documents serveixen fonamentalment per determinar quines accions han de portar els ajuntaments endavant. Com s'ha materialitzat això? Des de Diputació hem treballat en diferents línies. En primer lloc, una línia de suport econòmic. Sabeu que les diputacions, la funció principal és l'assistència jurídica, tècnica i econòmica als ajuntaments i als consells comarcals. Una línia de suport econòmic que va començar efectivament el 2017 i que s'ha perllongat fins al 2023. En aquesta línia de suport econòmic vam començar amb la modesta quantitat de 513.000 euros i amb 44 projectes que es van tirar endavant a l'any 2017, i en l'any 2023 hem tirat endavant i s'estan tirant endavant per part dels ajuntaments, doncs, 196 projectes amb un import de 6 milions d'euros anuals que es projecten per a la transició energètica. En total, en aquests anys,
l'aportació de Diputació en matèria de transició se situa quasi bé per damunt dels 16 milions d'euros, i d'aquestes 4.000 accions que tenim previstes en els plans, n'hem executat ja unes 700 en el territori. Aquesta és la projecció que s'ha anat treballant a través d'aquest projecte que us estava comentant. Evidentment, es va començar per part dels ajuntaments, perquè així se'ns ho van plantejar. Diguem-ne, l'estrella en el seu moment va ser l'enllumenat. Després de l'enllumenat, quan els ajuntaments han endreçat tota la part d'enllumenat públic, hem continuat amb l'implantació de fotovoltaica, hem continuat amb l'implantació de punts de recàrrega, hem treballat amb el tema de l'eòlica i continuem treballant amb temes de comptabilitat energètica, que és el primer element que apareix en tots els plans d'energia sostenible i clima. És a dir, endreçar la comptabilitat energètica dels ajuntaments és el primer que s'ha de fer. És a dir, el primer que hem d'entrar és on tenim les pèrdues, què tenim realment, endreçar i després executar. Nosaltres vam continuar, a part d'aquesta qüestió, a part del que us comentava, en els programes i accions, en els projectes de biomassa. Vam pensar que era important, evidentment, entrar en renovables, i aquí vam treballar en un àmbit que vam considerar fonamental, que era la prevenció d'incendis i la gestió forestal sostenible. Atès que, com comentava la Marga, disposem quasi bé aquí a Tarragona del 60% de superfície arbrada i més del 50% en determinades zones de forestal. El perill d'incendis és una realitat, però també és una realitat el despoblament, com comentàvem fa un moment. Per tant, hem de buscar els nichos, els llocs o les polítiques que ens permetin fomentar aquella activitat vinculada al món rural i als municipis. I una d'aquestes activitats és precisament la gestió forestal, que hem tingut molt abandonada. Vam fer un projecte inicial que vam demanar a finançament a través de FEDER. Aquest projecte inicial es va pensar per 9 municipis de massissos forestals per instal·lar xarxes de calor amb biomassa. D'aquests municipis, tots de pràcticament una gran part de la zona de Terres de l'Ebre, el que es pretenia era la instal·lació de xarxes de calor per instal·lacions municipals. Ho vam desenvolupar, aquest projecte finançat per FEDER, amb 2 milions d'euros. Vam començar en aquests 9 municipis i el que es procurava o es volia era aplicar una replicabilitat en aquest projecte de la mateixa manera que la volíem amb els projectes dels plans d'acció d'energia sostenible. La replicabilitat ha estat un èxit perquè si realment vam acabar pràcticament el projecte de biomassa, el vam tancar el 22 amb la justificació dels projectes, ara tenim ja 45 projectes de biomassa oberts amb altres tantes instal·lacions per poder instal·lar en el nostre territori. M'agradaria passar-vos també una mica les diferents actuacions, però sembla que no és possible. De totes maneres, el que sí que us interessa és les línies de treball en què es movem i una, la tercera que us estava parlant és la de comptabilitat energètica. Vam fer una prova pilot en comptabilitat energètica en 10 municipis inicialment per veure per on anaven els trets. D'aquests 10 municipis vam veure que en un període relativament curt hi havia un estalvi de facturació de quasi 40.000 euros i vam optar per crear aquest servei de suport tècnic que la Diputació té en comptabilitat energètica i que poden demanar i que compartim a Terres de l'Ebre amb els companys de Copatre. És a dir, ells ho estan desenvolupant, no, Marga? A Terres de l'Ebre i nosaltres al Camp de Tarragona. Per tant, això suposa que els ajuntaments ens poden cedir l'autorització per treballar amb un programa que es diu GenWeb. Aquest programa ens facilita tots els fluxos a nivell de comptabilitat de l'Ajuntament en matèria d'electre, fonamentalment, i ens permet veure les desviacions, corregir-les, i això suposa, bàsicament, diner a la guardiola,
directe, sense necessitat d'entrar a negociar amb les elèctriques, sinó únic i exclusivament endreçat. Una mica, m'agradaria, hem fet diferents temes, hem treballat en diferents temes amb instal·lacions de fotovoltaica. En l'àmbit, per exemple, de fotovoltaica, ho hem estat desenvolupant en dues vies. Una, els propis projectes que ens demanen els ajuntaments a nivell d'assistència tècnica. Nosaltres redactem projectes per instal·lació de fotovoltaica per instal·lacions municipals i a la vegada fem la direcció de l'actuació i la seguretat i salut. També el que fem és un assessorament tècnic en els municipis que volen desenvolupar els seus propis projectes a través dels fons de Next Generation i que segueixen una via que no va, diguem-ne, per les nostres línies d'actuació. El que fem és donar assistència tècnica, contrastem el programa que ens planteja l'alcalde o el regidor, veiem la seva viabilitat, assessorem a l'Ajuntament de quina és la millor via i després l'Ajuntament accedeix als fons per desenvolupar el projecte. En matèria d'energia també hem desenvolupat, com us comentava, els projectes de canvi d'enllumenat, però hi ha un projecte especialment interessant que hem desenvolupat a la zona del Baix Camp i del Priorat, que és la substitució de l'enllumenat públic. En col·laboració ho hem fet amb el Departament d'Acció Climàtica per desenvolupar el que se n'hi diuen zones d'especial protecció de qualitat ambiental, és a dir, per lluitar contra la contaminació lumínica i contra la contaminació acústica. Aquest programa també està obert i també podeu accedir des dels ajuntaments a desenvolupar-lo. Ah, ja funciona, però ja vaig tirant, eh? Vull dir, torno a començar? No, tampoc vull. Jo penso que és millor que després fem... Si vols, sí. M'hauria agradat ensenyar-vos una mica diferents fluxos, per exemple, passa la segona, la tercera? Aquesta. Això que us comentava de planificació i també dins els programes i accions de derivats del PAES, els recursos, que és el següent. Sí, aquí. Ah, val. Doncs tira, passa endavant. Aquí teniu les diferents. Ah, això és el... Aquest és biomassa, és igual, deixeu estar. Ja, si no podem... Per acabar, dos temes que volia posar damunt de la taula per parlar més endavant. Un és que vam treballar a l'any 2022 amb un pla, diguem-ne, de punts de recàrrega de vehicles elèctrics a tota la província, a tota la demarcació. És un tema que tenim preparat i en estudi, però també és un tema que reconeixem des de l'àmbit tècnic de Diputació que requereix donar-li la volta. Ens falta, no arribem encara als nivells d'electrificació necessària que ens demandarà el mercat en poc temps en matèria de mobilitat, per dir-ho així. Hi ha zones en el territori, allunyades de les zones de costa on hi sol haver els punts de recàrrega, que estic parlant de Terra Alta, estic parlant de Priorat, estic parlant de Conca, que seria interessant incrementar aquesta disponibilitat de punts de recàrrega. Com us dic, a la Diputació hi ha un estudi fet i preparat per aquest tema i pensem que és un tema que hauríem de reblar perquè altres països ja ens estan passant per endavant. L'altre és, perquè sí que aquí es parlarà d'aquesta qüestió, de les comunitats energètiques. Hi ha molta inquietud a nivell municipal sobre temes de comunitats energètiques. Jo us volia explicar, fer un apunt de la problemàtica que nosaltres ens hem trobat com a Diputació, perquè parlem directament amb els ajuntaments i les inquietuds que trobem. És a dir, per un costat, la voluntat d'alcaldes, la voluntat del municipi de que això funcioni, de que es pugui estendre als particulars. Nosaltres, com us deia, hem treballat en fotovoltaica
sobretot amb instal·lacions municipals. Moltíssims ajuntaments han fet ja la feina i altres estan en camí de fer-la, però ens falta estendre aquest tema. I aquí xoquem amb la normativa, que encara que s'ha flexibilitzat a l'hora de que baixes a terra al territori i has de tractar amb les elèctriques, et trobes moltíssims problemes. Els ajuntaments que nosaltres hem, amb els que nosaltres hem treballat, han optat per dues fórmules que desbloquegen parcialment aquesta qüestió: la utilització de teulades municipals i la cessió de quilowatts com a, en preu públic com a contrapartida és una de les opcions, però les teulades i les instal·lacions municipals són limitades. I l'altra modalitat és la cessió de domini públic, ni més ni menys, a particulars perquè es pugui fer aquesta instal·lació i utilitzar-la amb repartiment de l'energia de quilowatts per cada habitant. Aquestes dues modalitats que s'estan portant a terme, especialment doncs, a terres a Girona, a Osona i a Girona, doncs estan desenvolupant-se, però continuem trobant tots els problemes amb la legalització i amb les posades en marxa, que es dilaten mesos. Per tant, aquí, des del punt de vista del legislador, sigui de la nostra comunitat o de l'Estat, sabem que, que les elèctriques són un lobby importantíssim i de moment portem anys lluitant, però això no s'ha desbloquejat. Per tant, aquest també pot ser un tema clar de debat. Aquí hi ha companys que coneixen perfectament el tema. Bé, he posat... em deixava una cosa important. Us he parlat del que hem fet fins ara. Fins a l'any 23, la Diputació, a través del mecanisme d'aquest pla estratègic, el que estava fent era fent convocatòries anuals d'unes subvencions que nosaltres li dèiem de transició energètica. Aquestes convocatòries anuals han funcionat fins l'any 23. A partir del 23 hi ha un canvi de paradigma. Un canvi de paradigma perquè la Diputació ha optat per un altre model de gestió del suport econòmic i tècnic als ajuntaments, que s'ha anomenat concertació, impuls d'IPTA. Això suposa un canvi de paradigma, els alcaldes i alcaldesses ho saben perfectament, és a dir, no hi haurà convocatòries de transició energètica a partir d'aquests moments. A partir del 24 ja no es produeixen aquestes convocatòries. El que sí que es produeix és un conveni bilateral en cada un dels 184 ajuntaments i 6 entitats locals que tenim al territori. En aquests convenis bilaterals hi ha una assignació econòmica. Aquesta assignació econòmica per aquests propers 4 anys, i dins d'aquesta assignació econòmica els ajuntaments s'organitzen anualment en quant a l'ús d'aquests recursos. Però hi ha una limitació. La limitació és que el 30% d'aquests recursos estan distribuïts de tal manera que una part, el 15%, ha d'anar a transició ecològica. És a dir, tot allò que nosaltres hem englobat a través del que se n'hi diu impuls d'IPTA, que disposareu, veureu perfectament a la pàgina web de Diputació, tota una sèrie d'ítems on els ajuntaments podran fer ús dels recursos d'aquest 15% per l'àmbit de transició ecològica, que inclou, evidentment, la transició energètica, la mitigació, que és el que ens ocupa avui, l'adaptació al canvi climàtic, que és el que també ocupa el Pla d'Acció d'Energia i Clima, i tota la part també de treballs i actuacions forestals. Allí ho trobareu. Hi ha un apartat que s'estableix específicament, que és transició ecològica en temes d'inversió. A la vegada hi ha un 10%, us dic perquè també m'ocupa, perquè forma part del meu negociat de salut pública, aquest 10% també ha d'estar específicament destinat en temes de salut pública als ajuntaments. Ho dic perquè a vegades ens oblidem, però la salut pública
als ajuntaments és importantíssima, això suposen quasi bé 24 milions d'euros en aquests 4 anys, per destinar-los per part dels alcaldes i alcaldesses en temes de salut pública que també van relacionats amb tot el que és el canvi climàtic. És a dir, la matèria d'adaptació va molt vinculada amb l'àmbit de salut pública, nosaltres ho comentem sempre. I l'últim apartat és el 5% que va destinat a cultura. Aquest és el nou model. Respecte a l'altre 70%, es pot dedicar a inversió, es pot dedicar a despesa ordinària. És un altre sistema i la nostra feina com a tècnics de Diputació serà fonamentalment acompanyar els ajuntaments per poder decidir, per una part, quina és la millor opció per treballar en aquests àmbits econòmics i a la vegada doncs, acompanyar-vos, a una vegada s'ha decidit quines actuacions es poden portar a terme, acompanyar-vos en la materialització, en l'execució, en el control i en el finançament que podem treure per ser el més eficient possible. Una mica aquest és el marc de treball que ens hem situat en Diputació. A la pàgina web de Diputació també veureu tots els àmbits d'assistències tècniques que tenim. No tot, evidentment, són aportacions econòmiques. La Diputació assumeix lideratges com ha assumit el lideratge en el tema de la transició energètica a Terres de l'Ebre i al Camp de Tarragona i al Baix Penedès, però també us hem d'acompanyar i us acompanyarem en el desenvolupament d'aquest nou model de gestió que esperem que sigui més fàcil per tots. Doncs ja està, més o menys, això és el que us volia comentar. Mercès. I perdoneu que no... Moltes gràcies, Joan Maria. Ens contactem més que segur que hem acabat. Doncs, i tornarem a la part més de debat i torno a la de paraules. Per cloure les tres presentacions d'aquest primer bloc, ens acompanya també el senyor Ferran Civit. De fet, el Ferran, doncs, qui el coneix, sap que és un activista de la transició energètica des de fa molt temps. Tots els seus rols i facetes ha sigut diputat al Parlament de Catalunya. Actualment és el president de l'Energètica, l'empresa pública del país dedicada a temes de transició energètica. I ens, vols? Sí, per l'ordinador. Veig que la teua és la primera de les presentacions que s'ha carregat a la primera sense problemes. Això està molt bé. A veure si seguim la tònica ara està al matí. Ferran, com vulguis. Moltes gràcies. He parlat massa aviat. Gràcies a tothom. Se sent bé el micro? Sí. No sé si es veurà. Perfecte. Bueno, així tot, com que ja l'he fet en desbàs i amb la seva memòria, fins i tot alguns dels vosaltres dels aquí presents, ja me l'heu sentit dir potser fins i tot 4 vegades. Primer de tot, donar-vos gràcies per haver-nos convidat. La segona coseta és que avui no és el del tema, però crec que també és un fet històric avui, ja que veig també aquesta escultura o aquest monument de record a l'exili, el fet que avui doncs, està tornant gent després d'una persecució política de molts anys a Catalunya, crec que també és una cosa que hem de recordar i celebrar, i a més tenint en compte doncs, que les coses encara no s'han acabat com s'haurien d'acabar i estem en una situació pendent de resoldre. Per tant, hi ha moltes transicions pendents i òbviament la transició energètica de la que hem de parlar ara ho farem, però les altres no estan a les nostres mans de moment. Dit això, també agrair el fet d'estar aquí acompanyat de moltíssima gent amb qui ens estem trobant, amb consells d'alcaldies, amb entitats municipalistes com la Associació Catalana de Municipis, amb el Sergi també fa molts anys, amb el Francesc també fa molts anys que ens coneixem, però també amb altres actors que són claus per la transició energètica, vull dir, amb l'Arca també hem reunit diverses vegades, aquesta setmana també, i tenim doncs, el consell assessor, doncs, la Marga, el Xavier, també tenim un company de l'Arca i molta altra gent que precisament demostren com volem fer la transició energètica de manera diferent per part del govern de la Generalitat, independentment de quin govern surti ara, perquè això hi ha un consens parlamentari ampli, per tant, jo crec que en aquest sentit ja és irreversible, ja no hi ha marxa enrere, i aleshores el que es pugui presentar aquí, independent de quin govern hi hagi després, no canviarà gaire. El que sí que espero és que s'incrementi significativament les dotacions pressupostàries i de personal per poder-ho tirar endavant. I també aprofito per dir que nosaltres treballem entre els municipalistes i molts altres tipus d'actors, però també ara, aquí el Josep Maria, doncs ara la setmana passada, aquesta setmana, sí, hi va haver una trobada de diputacions, de coordinació, i també es va acordar el fet aquest doncs, de començar
a treballar plegats les diputacions i l'energètica, com també venim fent doncs, també amb les OCTES, sobre aquí he vist abans algun gent de tècnica de l'OCTES, no? Per aquí, doncs, que ja anem a reunir-nos, i també amb altres actors com la xarxa de la conservació de la natura, que també anem mirant de treballar per fer una transició energètica, i aquesta és la finalitat de l'energètica. Primer, garantir la sobirania energètica de Catalunya a través del sector públic, però sobretot fent-ho de manera consensuada, participada i accelerada. Això vol dir tenint en compte tots els actors, tenint en compte la ciutadania i també vetllant perquè generi energia a tot el territori. Jo com veia la gràfica aquesta que ensenyava doncs, la Marga amb el fet d'aquí baix, del contrast aquell de la població i la generació, jo crec que les dues gràfiques estan als dos accents del dispositiu, crec que si el pots modificar perquè es vegi així junt, perquè és una disparitat tremenda, i amb el debat que tenim aquí a Catalunya, de que les coses no només s'han de dialogar i s'han de consensuar, però s'han d'abandonar posicions maximalistes, perquè aquí no hi ha, deixant davant de tots els espais de protecció, i ara que estem aquí baix amb aquest territori, jo soc del Conca de Barberà, aprofito per dir, aquí al costat, quan veus l'incidència energètica d'aquest territori, i n'hi ha d'altres que diuen que ni a mar ni a terra. Aquí tots hem de ser igual de generosos, igual de responsables, perquè no pot ser que continuem amb aquesta situació d'emergència climàtica i mentrestant no canviem res i mentrestant anem finançant dictadures que funcionen a través de tots aquests combustibles fòssils amb els quals sustenta l'economia del món occidental i del món mundial, i a més, doncs amb totes les desgràcies que hem tingut i que anirem venint. Jo soc de l'Espluga de Francolí, els que m'heu sentit sempre dic el nom del meu poble, faig la falca publicitària, però per què també? Perquè el 2019 hi va haver aiguats i van morir 6 persones. El 2019, això és a la cantonada, i això serà la nova normalitat. No sé si algú del Maresme, però els que siguin del Maresme... Bueno, saps? Tants anys coneixit i ara descobrir que ets del Maresme. Però tu ja saps, dir que el que és la franja costanera del Maresme està condemnada a desaparèixer, la línia del ferrocarril. I el passeig marítim, no sé, amb molts ajuntaments que estan allà a primera línia, tal com va el panorama, acabaran desapareixent. Per tant, és perentori accelerar aquesta transició energètica, mirant de minimitzar l'impacte i fer un model que sigui 100% renovable, això està claríssim, 100% democràtic, per tant, amb participació ciutadana i, lògicament, preferentment pública, i, òbviament, preferentment de quilòmetre zero. Això significa que les zones grans consumidores han de ser el màxim possible grans generadors. Dit això, és que el problema que no em surt aquí la pantalla, anem mirant per aquí, però és igual, com ho sé de memòria. Nosaltres som una empresa pública creada per iniciativa parlamentària, per tant, amb un gran consens parlamentari, i nosaltres tenim la finalitat, primer de tot, de ser generadors, que ho som, si tot va bé, tenint en compte que hem nascut literalment fa 4 dies, o sigui, el 99% del personal de l'energètica va entrar al setembre, i si tot va bé, quan faci un any de la seva creació, ja tindrem 14 megas instal·lades. Jo crec que no hi ha cap empresa pública ni privada que hagi tingut aquest nivell tan accelerat de creixement. I a més, en diferents àmbits. Ho fem en fotovoltaica, estem començant a fer totes les cobertes de la Generalitat, amb fotovoltaica a terra, aquesta setmana també vam presentar la primera compra de parcs fotovoltaics a terra de menys de 5 megas, que després us explicaré per què volem fer nosaltres de menys de 5 megas. Eòlica, tenim participació ara des de la Generalitat antigues, de les primeres instal·lacions que es van fer en dos parcs eòlics. Un és el cavall entre el Baix Camp i el Priorat, i l'altre doncs, està aquí baix, doncs, que des de Camp Redó, no sé si es veu Marga, però des de Tortosa sí que es veu, no? Que és un parc en el qual doncs, nosaltres hi tenim una participació, en tots dos tenim participació, però no tenim la majoria de les participacions, però a més recalco una cosa, són els parcs més antics, els que tingueu de la meva edat per amunt segurament us sonarà Ecotècnia, no? Que va ser un referent en enginyeria aquí al país, però que ara mateix doncs, la cosa ho tenim tot, tota la tecnologia la tenim internacionalitzada, no perquè des d'aquí exportem, sinó simplement perquè hem d'importar tot el disseny i tota la maquinària, i aquests parcs són tan vells que fins i tot quan vaig trucar al director del Museu de la Ciència i Tècnica de Catalunya, si em volia, em va dir que sí. Per tant, no tenim parcs eòlics, sinó tenim arqueologia industrial que està en funcionament. I aleshores també tindrem, si tot va bé, a partir de l'1 d'agost, la primera central hidroelèctrica que serà explotada, per aquest cas, per l'energètica, a través de l'ACA.
per desgràcia, de la mateixa manera que en altres llocs l'autoritat competent podria fer-ho tot, doncs Catalunya, almenys sota el meu punt de vista, només no té la desgràcia de ser una comunitat autònoma i no un estat. Per tant, tenim el 50% del país, més o menys, 52-48%, una part és Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, com estem ara en aquesta zona, i l'altra part és conques internes. Per tant, només la Generalitat té competència a través de l'ACA, segons la llei d'aigües, com a autoritat hídrica, la té a les conques internes. Què significa això? Que només tindrem l'accés a la gestió de les conques internes, que com sabeu són les preses més petites. Aquesta central, la cinquena de Besora, només dir-vos que amb el tema de sequera serà més simbòlica que real la seva explotació. No només per les dimensions, sinó simplement perquè ara el riu doncs no baixa per garantir el cabal ecològic suficientment i, òbviament, per permetre l'explotació. Però, a banda d'aquestes tres tecnologies, doncs també farem, quan ens parlaves tot el tema de district heating i tot plegat, doncs tot el tema d'eficiència energètica, de biomassa, de biogàs i, quan més endavant arribi, doncs tot el tema d'hidrogen verd. Perquè cal tenir en compte que el que és el sector públic català, malgrat ser un país industrialitzat, alerta, malgrat ser un país industrialitzat, el primer consumidor del país és el sector públic. Imagineu-vos qualsevol fàbrica del país, la més gran que us vingui ara al cap, igualment la Generalitat és el primer consumidor. O sigui, estem parlant d'un 2% del consum elèctric del país, que no energètic, i si sumem el sector públic municipal, ens arribaríem entre un 4,5% i un 5%. Són xifres que, això, que no són matemàtiques, pel fet aquest que varia en funció de les circumstàncies i, òbviament, dels deures que faci cada sector. Aleshores, per tant, nosaltres, a partir d'això, tenint en compte que el sector públic no s'ha de gastar desenes de milions d'euros, com es gasta ara, o com va pujar el pic de l'energia a centenars de milions d'euros amb energia, sinó que ha de destinar els diners a el que toca realment, que és l'important, que és l'educació o salut, doncs el que fem nosaltres és mirem de muntar aquesta empresa que és generadora, com us he dit, comercialitzadora i, si tot va bé, aviat distribuïdora. Per què? Per assolir tot això d'aquí darrere, que és energia neta, sobirania energètica. Nosaltres el que volem és poder decidir el model que volem, com el volem implantar i, òbviament, amb la participació de tothom. I, òbviament, per això és important tenir, com algú de la taula ha comentat, el tema de la distribució. Perquè si no tens distribució mai podràs fer energia distribuïda. Ja sé que sembla allò un embarbussament, però és així. Perquè si no tens tota la distribució no podràs fer un model distribuït, perquè tu no controlaràs com fer-ho, com deixar de fer-ho, com planificar en funció de les necessitats del país. I a més, amb equilibri territorial. Aquí hi ha gent que es pensa que hi ha paisatges de primera i paisatges de segona. I ho diré molt eufemísticament i no diré clarament, perquè suposo que molts dels que sou de Llobregat per avall ja ens entenem, no? Per tant, aquí, òbviament, tenim tot un espai que hem de protegir, tenim tota una normativa urbanística, normativa paisatgística, tot plegat, que s'ha de protegir, tenim claríssim, i només des de la Generalitat ho tenim claríssim. I a més, us ho diu una persona que és soci de diferents entitats ecologistes, que té fet un curs de marge de pedra seca, i que a més el que té claríssim és que nosaltres podem fer treball amb les entitats i els ens del territori, inclòs els municipis. Però no pot ser que hi hagi llocs que aquí nosaltres continuem consumint, però no fem res, per exemple, per reduir consums o per generar energia, perquè ens ho fan uns altres. Ni ho ha de fer tot el sud de Catalunya, ni ho han de fer les dictadures del Golf o dictadures com Rússia. Ho hem de fer nosaltres. Si alguns volem sobirania política, encara que no sigui així, jo crec que fins i tot més pel tema de dret ciutadans, de que tots tinguem la màxima llibertat possible com a ciutadans, no pot ser que depenguem de tercers. I dependre de tercers és dependre de països tercers o dependre només d'altres territoris del país. O sigui, tots, com es deia allò, no? Si vols estar ben servit, has de fer tu mateix allí. I això inclou que nosaltres volem fer un projecte, després us ensenyaré el mapa, de petits projectes, però tots i cada un dels municipis del país, tots i cada un dels municipis del país. Si tenim 947 municipis, imagineu-vos que instal·léssim una planta de 5 megas a tots i cada un dels municipis del país. No sé si hi ha algun geni de les matemàtiques aquí, de totes les presentacions que he fet, mai ningú m'ho sap respondre. 947 per 5, quan surt? Molt bé, molt bé, molt bé. És que quan faig aquesta pregunta, ja sempre tothom me baixa el cap.
Doncs això és una potència instal·lada superior a les tres centrals nuclears que tenim instal·lades actualment, que l'última ha de tancar el 2035. Superior, eh? Potència instal·lada superior, però això no significa que amb això fem res. Xavier, no pateixis que ja veuràs que tu dret a la darrera. Això significa que, òbviament, funciona com funciona, estacionalment i diàriament, una sèrie d'hores i de dies. Òbviament això significa que necessitem altres coses, d'emmagatzematge en bateries, centrals reversibles o altres coses per omplir el gruix de les hores que ens queden pendents al llarg de l'any. I òbviament això no ha de passar ni pel gas fòssil ni per la nuclear, sinó que hem de mirar fórmules en les quals puguem omplir això. Però si fem aquests petits parcs, a tots i cada un dels municipis del país, amb qualsevol fórmula que sigui, penseu que tenim fet un gran pas endavant per fer possible la sobirania energètica d'aquest país. I per això nosaltres entenem que el paper de l'energètica és clau, perquè creiem que som l'instrument que pot fer que la ciutadania, tots del territori i ajuntaments se sentin còmodes per fer projectes, perquè tots haurem de fer projectes, ras i curt. Ara bé, nosaltres aquí ens presentem precisament per ser l'instrument que ho faci possible, perquè si jo li dic a un ajuntament com és el meu poble, que som uns 4.000 habitants, que ha de fer un projecte de 3 o 4 megas, si fos un fotovoltaic aproximadament doncs seria una xifra igual de milions d'euros, no sé d'on hauria de treure els diners, però segurament s'hauria d'alguna cosa il·legal perquè no podria pagar-ho. O si dic al municipi del costat, que serà, no?, que era la diputada que havia de venir avui en lloc de Josep Maria, que són 30 habitants empadronats, que no aquí visquin. Com ho faran? Doncs, per tant, nosaltres com a ens públic ho podem entomar. I llavors l'altra coseta, també nosaltres el que tenim claríssim és que com a ens públic i òbviament de vocació pública hem de lluitar contra la pobresa energètica. Nosaltres, allà on fem instal·lacions, farem autoconsums compartits amb famílies i empreses d'exclusió social que ens marquin els serveis socials del Consell Comarcal, si estàs delegat al Consell Comarcal, o dels ajuntaments. I a més, no només això, sinó que aquesta setmana passada, amb la taula del tercer sector social, vam fer una trobada i vam signar un acord en el qual nosaltres també prestarem servei amb aquestes entitats precisament per lluitar contra la pobresa energètica. I abans hi havia el Joan Pots per allà, també ahir vam parlar amb la xarxa d'un servei de natura, també ho proposarem a la taula del tercer sector ambiental. Vull dir que si n'hi anés a fer aquesta pregunta, no, ja està resposta. O sigui que, veieu, si això fos una empresa privada, tot el que us estic explicant no tindria res a veure, perquè finalment, deixant de banda, òbviament, la voluntat de transició energètica, aniria amb un tema d'Excel i a veure si maximitzava beneficis. No, aquí anem a maximitzar totes les variables positives i allà on puguem incidir, nosaltres ser-hi presents. Com que queda poc temps, jo vaig molt ràpid, tot això que és funcionament de l'energètica i tot plegat, el que sí que us puc dir és que dels 3.000 punts de subministrament de la Generalitat ja tenim pràcticament fets més de 1.000, o sigui, més de 1.000 equipaments de la Generalitat estan en funcionament. Aquesta setmana vinent ens entraran dues línies de metro, per tant, que és un consum elevadíssim. També dir-vos que d'aquí al 2030 haurem fet totes les cobertes de la Generalitat, i si tot va bé d'aquí al 2040 garantirem la sobirania energètica només de la Generalitat i estem parlant d'una inversió de més de 1.000 milions d'euros, o sigui, perquè veieu la magnitud de tot plegat. Bé, tot això no cal que us expliqui, ja suposo que ho sabeu tots. Aleshores, nosaltres el que fem normalment amb els ens locals i el que venim a presentar als Consells d'Alcaldies, però també hem parlat amb Moctes, a Marca i qualsevol actor present. Nosaltres, això que us deia, volem fer projectes a tots i cada un dels municipis i volem fer-ho, primer de tot, amb terrenys municipals, amb terrenys públics. Si nosaltres no anirem a particulars, de la mateixa manera que ara mateix no subministrem a particulars, només subministrarem a actors públics, nosaltres el que volem fer és projectes de només de 5 megas, per tant són projectes dimensionats, que no necessiten declaració d'impacte ambiental, però això no vol dir que nosaltres tampoc no mirem de minimitzar l'impacte, que per tant l'Ajuntament des del principi, des del minut 1, pot decidir si vol o no vol, i òbviament amb terrenys que siguin seus, per què? Perquè ell ja té un retorn econòmic, però alhora també aquells espais degradats, antropitzats, que per una banda o no donen ús, o havien estat, per donar un exemple, espais degradats perquè eren antics abocadors, no hi ha cap Ajuntament de Catalunya, que a mi si no es va aprovar allà de residus dels anys 90, no tingui algun abocador clausurat, o semiclausurat, perquè hi ha gent que no se n'ha donat, encara continua llançant deveres i coses pitjors,
que no sàpigui desaprofitar. Jo mateix, per exemple, ahir de matí vaig estar al Pla d'Urgell visitant dos municipis, Golmés i Belllloc, i el que em van ensenyar precisament eren aquests espais d'abocadors. En un lloc teníem 2,5 hectàrees, a l'altre 4, doncs amb això ja tenim fet des dues instal·lacions fotovoltaiques que pots connectar amb xarxa de distribució, per tant amb mitja tensió pots fer-ho, no cal una gran instal·lació extra, i aleshores aquest ajuntament ja tindrà un ingrés i li donem una utilitat en un espai en desús o degradat. Però això passa als ajuntaments, però també passa a l'Incasol. Els que també sou de la meva edat per amunt, us en recordareu que hi havia una època, abans del 2008, que tots els ajuntaments volien una catedral, una universitat, un palau d'esports, no sé, una òpera i el polígon industrial. Què va passar? Que l'Incasol va comprar terrenys per tot Catalunya de projectes que la immensa majoria no s'han desenvolupat. Però aquests terrenys, doncs escolta, aprofitem-nos nosaltres per emprar energia, però alhora si algun dia hi ha un desenvolupament industrial, escolta, nosaltres ens retirem i ja està. I aleshores nosaltres el que fem és ens encarreguem de tot, l'Ajuntament no s'ha preocupat de res, no ha de buscar el finançament, nosaltres tenim línies obertes, òbviament, deixant davant dels pressupostos de la Generalitat, que si tot va bé els propers anys ja serem independents, a través de fons propis, perquè amb el que generem ja tenim un retorn econòmic, a través també, òbviament, de banca privada, però també de banca pública, o sigui, tant l'Institut Català de Finances, però també del Banc Europeu d'Inversions. Perquè així nosaltres podem desenvolupar tots aquests projectes i al final arribar a aquest mapa. Imagineu-vos això en petit estaquet. I si un vol un parc de 5 megis, perfecte, però si algú té 20 hectàrees, perfecte. Vull dir, anirem desenvolupant i progressivament fent el que toqui i lògicament adequat a cada lloc el tipus d'energia que s'adopui més al terreny. O sigui, perquè ens entenguem, a la plana de Ponent no hi posarem eòlica, o a la plana de Vic, però sí que hi podem posar biomassa fruiters o biomassa per fer biometà del tema de purins. Que si hi ha un altre lloc tenim aigua, doncs aprofitarem si hi ha una concessió hidroelèctrica. Si en un altre lloc fa vent, doncs posarem vent. Però òbviament això ho farem sempre que vulgui l'Ajuntament. Tots aquests projectes que nosaltres ara hem obert una oferta pública d'adquisició de parcs, tots han de tenir el beneplàcit de l'Ajuntament. Si no, nosaltres no els comprarem ni participarem. I això és una cosa que nosaltres tenim sagrada, perquè entenem que això s'ha de fer amb consens territorial. Imagineu-vos aquest mapa, en aquest cas, si sabeu comptar, veieu que no hi ha 947 punts, i lògicament hi ha molts més que comarques, però aquest seria un model. Un país d'ataques de pell de lleopard, i òbviament cada vegada més densitat, perquè tinguem present que per molt que fem totes les cobertes del país, que encara ens en falten moltíssimes, a la pròpia Generalitat, però al país també, amb això fem aproximadament 20-25% del consum elèctric del país. I l'electricitat ara mateix és un terç del global del consum energètic del país. Per tant, tenim un camí per recórrer per si volem complir la llei de canvi climàtic o les directives europees que es marquen el 2050, que hem de ser país neutre en emissions de gasos d'efecte hivernacle, brutal, perquè és consum d'energia per mobilitat o climatització, però també consum energètic per fer energia. O sigui, l'energia inicial o l'energia final a baix no tenen res a veure. I aleshores, ja per anar acabant, nosaltres el que estem fent ara aquí pot semblar revolucionari, inèdit i tot plegat, però el que estem fent nosaltres aquí és el que en altres països d'Europa ja fa 150 anys que s'està fent. O sigui, en molts països el 80 o 90% de l'energia és pública. A l'estat espanyol allò és un 0,01%, que per sort la cosa comença a canviar. I no sé si l'estat ha presentat una proposició de llei, em sembla, per fer una gran hidroelèctrica. Espero que tiri endavant. Ara bé, jo no t'agradaria dir que a Catalunya els gestionessin d'altres totes, però bé, això ja serà un altre debat. Doncs penseu que si aneu cap al nord, Pirineus al nord, l'electricitat de França. Si aneu cap a l'altra banda del Mediterrani, que tenim Enel, que és la propietària d'una gran empresa de l'oligopoli i que és la propietària de les xarxes de distribució d'aquí a Catalunya. Però si anem cap amunt, també doncs, a Suïssa, a Zúric, a Espiravi, a Flandes, que hi ha el govern de Flandes i les ciutats, els municipis de Flandes, per tant també és un model similar al nostre. A Àustria, a Fergut, a Alemanya, amb Lanz o amb ciutats com Múnich, una ciutat com Barcelona, doncs, que és tan gran la de Múnich que inverteix a l'estranger. O Orsted a Dinamarca, o Vattenfall a Suècia.
que penseu que és la tercera empresa, la de Suècia, al mercat alemany. Imagineu les dimensions de població, avui a Alemanya, que deu tenir ara potser 90 milions d'habitants. O un model que nosaltres tenim claríssim, que és Statkraft, que és la Noruega, que en el qual doncs, els primers models també de fer participar a la ciutadania, a la població, als ajuntaments, en els projectes, els primers empreses que han fet és Statkraft. I és la primera empresa d'energies renovables d'Europa, i recordo, pública. Però el que passa allà també passa a l'altra banda de l'Atlàntic. M'agrada el seu exemple de l'ultraliberalisme, com són els Estats Units, hi ha ciutats o comtats als Estats Units que tenen una empresa energètica. O Cinema Quebec, que és la primera empresa del món en hidroelectricitat, això seria el nostre paradigma també per assolir, els beneficis de l'empresa Hidro-Quebec no se'n van als accionistes a repartir dividends, se'n van a pagar sous públics del sector salut i el sector educació. Us imagineu això aquí? Doncs això nosaltres és el que volem. I aleshores ja l'última diapositiva, ja no sé si vaig sobre el temps o... Doncs nosaltres en aquest cas, pel que fa als municipis, nosaltres el que farem seran aquests diferents punts. Fixem-nos ara en el mitjà propi municipal. Nosaltres ara mateix som mitjà propi de la Generalitat. Què vol dir això? Això és una fórmula jurídica de dret públic en el qual com a les empreses públiques, si tu pertanys a un ens públic, representa que nosaltres ens pot contractar els nostres serveis sense haver de passar a licitació. O sigui, seria molt estrany que una cosa que és de la Generalitat es presenti en una licitació amb una empresa A, una empresa B, una C, i anem a mirar, a veure, obrim les pliques, a veure qui ha guanyat. No té sentit. Aleshores, per tant, ens ho encarrega nosaltres perquè nosaltres som de la Generalitat. Ara bé, nosaltres, tant com ens vam anar al Parlament, que moltíssim també una empresa distribuïdora, aquí hem parlat amb les empreses distribuïdors municipals de Catalunya, mirem de muntar una empresa distribuïdora municipal, però com que està regulat només podrem entrar en aquests municipis que s'hi assumin, doncs nosaltres farem una reforma d'estatuts i obrirem una finestra perquè un cop tots els ajuntaments estiguin informats a través dels dos consells d'alcaldies, i aprofito per dir aquí si hi ha algun alcalde o alcaldessa, em sembla que falta d'aquí la Terra Alta i el Baix Ebre, doncs que ja vam enviar-ho a tots els consells comarcals per igual, però encara ens queda la meitat de consells comarcals. Per tant, us ho dic perquè nosaltres quan més aviat estiguin tots els ajuntaments informats, nosaltres obrirem una finestra d'oportunitat perquè moltíssims ajuntaments de tot tipus de tamanys ja ens han demanat de ser mitjà propi a seu. Això vol dir doncs, que un ajuntament comprant simplement una acció simbòlica, no estem parlant d'un desemborsament de milers d'euros o milions d'euros, no, comprar una acció simbòlica, dic un euro, però ja veurem això quan costarà, però serà simbòlica, i òbviament fent tots els informes que pertoquin de secretaria d'intervenció i nosaltres també, obrirem una finestra, dos mesos, quants ajuntaments volen aquests? Passeu per ple, feu els informes corresponents, quan un pic tingueu l'acord de ple, ens el passeu, i nosaltres, amb aquests centenar, 200 o 300, o tant de bo 500 o 600 que s'apuntin, passaran a formar part de l'energètica, o l'energètica passarà a formar part de la seva propietat. Llavors, a partir d'aquí, què significa? Que nosaltres els hi podem subministrar, que això també hem anat parlant amb l'ACM, però encara no ho tenim tancat, o bé ho fem a través de l'ACM, o bé, segons mandat parlamentari, doncs fer que nosaltres ho subministrem a través d'això, que siguem mitjà propi seu, per una banda, i això significa que no només els hi podem proveir la llum, sinó que a més podem intervenir els seus equipaments. Ara nosaltres només podem intervenir els equipaments de la Generalitat, nosaltres no podem anar a casa del tercer. Jo a casa de la Diputació o a casa d'Eva particular no puc entrar, vas donar un permís, hem de signar un document. I això, lògicament, facilitarà i accelerarà les coses. I aleshores això significaria que podríem fer pèrgoles en aparcaments públics, punts de recàrrega elèctrics, cobertes en edificis. I això hi seria automàtic. I aleshores el tema del parc, això es pot fer en paral·lel, perquè nosaltres podem arribar a acords bilaterals amb els ajuntaments i llogar aquest terreny i, òbviament, fer un retorn. Això seria una mica el que nosaltres volem fer, una transició energètica per assolir precisament la sobirania energètica, que nosaltres decidim un model on s'inclogui també la distribució, la generació i el subministrament, que ho fem amb un model, això que us deia, 100% renovable, 100% democràtic i per fer de quilòmetre zero. Per tant, un model, encara que nosaltres siguem la Generalitat i la seu estigui a Barcelona, nosaltres tenim una visió de país. I per això jo avui estic aquí i cada dia estic rodant per tot el país. Perquè nosaltres tenim clar que això s'ha de fer de baix a dalt. Però això vol dir que tots i cada un ho hem de fer. O sigui, els 947 municipis
i els 41, no, perdó, 42 comarques, perquè ara també va desaparèixer el Barcelonès i s'ha creat el Lluçanès i el Moianès, doncs tothom ha de ser-hi, si no, no ho farem. I aquí hem d'anar amb generositat i responsabilitat a parts iguals per part de tothom. I si nosaltres podem ser un instrument que això ajudi a accelerar-ho i a consolidar-ho, doncs jo crec que haurem aconseguit la nostra fita. Moltíssimes gràcies.